Avui celebrem que fa 10 anys que estem viatjant per les galàxies, visitant planetes i asteroides, perseguint les respostes d'un nen que dins nostre ha obert un univers. No ens podíem imaginar el camí que ens tenia guardat el Petit Príncep, ni sospitàvem tot el que prendríem amb ell. Tot va començar amb una idea: viure el Petit Príncep com mai no l'havíem viscut. Volíem entrar a dins del conte, creuar el desert, volar enfilats sobre els ocells salvatges com aquest nen que no respon mai a les preguntes. Volíem aterrar a l'asteroide B612, conèixer la rosa, domesticar-nos amb la guineu, dibuixar amb l'aviador. Volíem donar vida al Petit Príncep en un gran musical i així endinsar-nos en aquest univers màgic i alhora tan real que va crear Saint-Exupéry. El Petit Príncep és una història d'abast universal. Havia estat adaptada al cinema, al teatre, a l'òpera, a la ràdio. Així que teníem clara una cosa: fos com fos, aquest espectacle havia de mantenir l'essència del relat que tots coneixíem d'una manera o d'una altra. I com el Petit Príncep, que viatja de planeta en planeta, així mateix vam començar a reunir gent de tota mena, amb totes les seves moltes virtuts i pocs defectes. I tots junts vam convèncer-nos que aquesta aventura era possible i que valdria molt la pena. El Manu i jo, l'Àngel, vam anar a buscar a la Perla 29 per proposar-los produir l'espectacle. L'Oriol Brogi i la Bet Orfila ens van animar a anar més enllà i es van bolcar de ple en la creació d'aquell muntatge que tot just naixia. Mentre reflexionàvem de què parlava el Petit Príncep, també compartíem tots junts les primeres lletres de les cançons, les primeres escenes que adaptàvem de la narració al teatre amb en Marc Artigau, les primeres idees d'espai i les màgiques llums de l'Albert Faura. Un dia, quan ens plantejàvem qui havia d'encarnar el Petit Príncep, l'Oriol Brogi va insistir en que havia de ser un nen. I va ser així que vam descobrir el jove estel·lar Guillem Martí aquella primera temporada. Aquí més endavant seguirien la Júlia Bonjoc i la Carme Milán, donant vida al Petit Príncep. També es van sumar a la companyia el Xavi Duch, l'Helena Gadel i el Marc Pociell, mentre jo feia d'aviador. Aquest va ser l'equip d'intèrprets amb qui vam assajar el musical per primer cop i amb qui el vam crear també amb la complicitat de la Míriam, l'Àngels, el Soren, la Tatiana, l'Amadeu, el Roc, el Dani, el Jordi. Des de llavors, allò que va començar com una pinya de 4 ha arribat a comptar amb més d'un centenar de professionals de l'espectacle que han passat pel Petit Príncep al llarg d'aquests 10 anys. Vam saber que tot això s'anava fent realitat quan la Fundació Saint-Exupéry, amb qui mantenim bona complicitat i un profund agraïment, ens va cedir els drets de la narració per adaptar-la al teatre, de la mà de Caravanserai. A partir d'aquí, tot va ser un camí d'experiments i joc, d'idees de cançons, de dibuixos i de 1000 converses per explicar-vos aquesta història. Quan amb el Marc Artigau vam tenir el text, vam saber de què havien de parlar les cançons. Llavors, el Manu es va posar a compondre durant un llarg període de fer i refer, sempre buscant que tot sortís directe del cor. Amb sinceritat, sense cap idea preconcebuda per poder multiplicar la potència de les emocions d'aquesta història. Encara ara ens ve un somriure quan recordem com ens va costar trobar la cançó que des de llavors ha estat la més emblemàtica del Petit Príncep. El vaig aprendre. Al principi es deia fràgil, ens quedava massa trista i no hi havia manera de trobar el to. Fins que un dia, tot just a trenc d'alba, com l'aviador, el Manu va sentir la veu especial del seu Petit Príncep i va crear aquesta gran cançó que avui tots coneixem tan bé. Però encara hi havia un altre interrogant per resoldre. On faríem aquest espectacle? Vam voltar per tota mena de teatres explicant la nostra idea,
Però com aquell nen que ensenyava a les persones grans el dibuix d'una boa que s'havia empassat un elefant, ningú no ho veia tan clar com nosaltres. Fins i tot algun insensat ens va dir que ens estrellaríem. Sort en vam tenir del Tito Ramoneda i del Joan Rosselló, que van creure en el Petit Príncep des del principi i ens van oferir fer el musical a la Sala Barts, on ens esperava un cel sencer ple d'estrelles. Des de llavors, aquest espai ha estat sempre el nostre estimat i particular asteroide. Per poder caminar per dintre el món de Saint-Exupéry, la Tatiana Halbach i el Soren Christensen, de l'estudi The Silence, van dissenyar un espai visual a partir de màppings que ens portarien d'un planeta a l'altre per tots els racons d'aquesta història. I llavors van arribar els vestuaris i les màscares del Petit Príncep, aquests vestits que us regaleu pels aniversaris, que us feu vosaltres mateixos i que porteu quan veniu al teatre i que ens encanten. Els va dissenyar l'Amadeu Ferrer i ens han deixat una veritable empremta estètica a tots. Així va començar aquesta aventura l'any 2014, quan vau començar a omplir butaques i més butaques. Allò va ser un veritable boom que ens va agafar per sorpresa. Vam ampliar funcions i vam començar a anar amunt i avall per tot el territori. Va ser tan bona la vostra rebuda que vam decidir tornar-hi l'any següent. I l'altre, i l'altre, i l'altre, fins a celebrar que fa 10 anys que compartim el Petit Príncep i que sentim junts la rialla sincera d'aquell nen. Fins i tot ha arribat a Lisboa, on ha fet 2 temporades amb una companyia amb qui hem treballat junts. I tenim ganes que continuï viatjant. I és que al llarg de tots aquests anys, el musical del Petit Príncep ha anat més enllà del teatre i avui forma part dels nostres imaginaris col·lectius. Si fem recomptes, seguint que 3 i 2 fan 5 i 7 fan 12 i 3 fan 15, si sumem 5 més fan 20, ara no ens podem desconcentrar, l'heu vist més de 380.000 persones en més de 700 funcions, més de 50 de les quals han estat de gira. Hi ha més de 25.000 CDs que sonen a les vostres cases, als cotxes i en 1.000 llocs diferents des d'on us acompanyen. Més de 5.000 llibres de partitures us ensenyen com cantar-lo. Han passat pel musical una vintena d'intèrprets i hi han treballat més de 30 tècnics de l'espectacle. Darrere de tots aquests números hi ha moltes històries que són un regal vital que no oblidarem. Tothom té la seva. Sou moltes les famílies que canteu les cançons del musical. A moltes escoles representeu l'obra i les seves cançons. El Petit Príncep rep cartes precioses escrites a mà i ens emociona que tot plegat passa sota l'atenta mirada de les estrelles, que tant ens estimen. Aquelles que riuen com si sonessin un munt de cascavells quan el Petit Príncep ens ensenya a mirar el cel. Les apuntem totes al programa Demà des de fa 10 anys perquè visquin amb nosaltres la màgia d'aquest viatge que no podríem fer sense elles, mentre anem descobrint que l'essencial és invisible als ulls. Ara que celebrem la 10a temporada, ens continuem trobant al Paral·lel 62. La companyia passem les festes junts, riem moltíssim, ballem els camerinos, escalfem la veu i sempre estem a punt perquè comenci la funció. I és que nosaltres som molt de rituals per preparar aquesta gran cita al teatre. Perquè si hem quedat a les 4, des de les 3 ja comencem a ser feliços. A mesura que va passant l'estona, cada cop ens sentim més feliços, perquè sabem que ens retrobarem i que us tornarem a explicar aquesta gran història. Avui celebrem que el musical del Petit Príncep fa 10 anys. I us agraïm de tot cor que li hàgiu fet lloc i que junts continuem explorant aquestes galàxies infinites, diverses i compartides, fixant-nos en les coses petites que en realitat són les més importants. Potser tot plegat és un somni, un miratge, però alhora és tan real com el fet que tots i totes
portem un petit príncep a dins. Nosaltres l'hem volgut escoltar i volem que vosaltres l'escolteu molts anys més. Llarga vida al Petit Príncep!